Avui passarem el dia amb els García Tirado, el Sergi, l'Anna, salut Anna, la Marina, una amant del ball, i l'Emma, tota una actriu. Tot apunta que avui serà un gran dia. Anem cap a Olèrdola, a Vilafranca, on ja comencem a sentir una olor d'allò més dolça. Hola, bon dia. Bon dia. Bueno, família García, com ho tenim, això? Algú s'atrevirà a fer catànies aquest matí o no? Sí? Sí? Doncs vinga, va, som-hi? Si encara no heu dinat, tanqueu els ulls que patireu. Nosaltres som molt coneguts perquè fem les catànies. Va començar el Moavi l'any 46, i clar, el Moavi va començar d'aquesta manera, d'una manera molt artesanal. Què us deia? Mireu, quina pinta! Bueno, qui és la valenta de la família? Tu? T'atreveixes a fer-ne o no? Sí. Que quedin bé, eh? Bé. Home, sí. Vinga, seu aquí. L'Emma, la cuinera de Catànies. L'agafes de becari o què? De cara a l'estiu. Jo te la deixo, tot el mes d'agost. Sí o no? No. No? No. Ui, sembla que això de contractar l'Emma, de moment, haurà d'esperar. Bueno, família, gràcies per haver vingut. Us ho heu passat bé? Sí, molt. Pues res, aquí un petit detallet, I de moments dolços, emocions fortes. Hola. Hola. Què tal? Preparats? Preparadíssim. Doncs vinga, anem a repartir el material i a veure com ho veieu. Imprescindibles, el casc, la corda i un pont. ¿Qué hacemos con tu colección de etiquetas? Ay. ¿Las donamos a la ciencia? ¿Las donamos a alguien o no? Sí, mi cerebro también. Tu cerebro también, es verdad. Una mica d'humor, deixar la por enrere i molta valentia. Com que ho tenim tot, la Marina ja pot saltar al buit. Amb la seguretat adequada, quasi qualsevol persona pot fer ponting, si té el valor necessari, és clar. Després d'això, res millor que celebrar la gesta de la Marina amb un bon dinar al Caliu. Molt bé, Marina, el puenting, Som al Penedès, així que la visita a un celler és una cita obligada. Bona tarda, benvinguts al celler Albet i Noia. Bona tarda. Bona tarda, justament us estava esperant per començar la visita. Què és el most? Després de collir el raïm, el premsem, l'aixafem, n'obtenim un suc, que és molt dolç, i això és el most. I el podrem provar? Doncs sí. Tota la família pot gaudir d'un tast amb most i vi del Penedès, amb unes vistes espectaculars que val la pena veure. Una jornada com aquesta només pot acabar d'una manera, a l'Hotel Mastinell, per posar punt i final a un dia perfecte.